Hola a tothom, jo sóc Cèlia i ella és ma mare. Hola, jo sóc Emi Serret, sóc la mare de Cèlia a Espanya. Soc llicenciada en Filologia Catalana i m'he dedicat a ensenyar uns quants anys i en sé una mica. I avui parlarem dels dialectes, però en concret del dialecte ebrenc, perquè arrel de que molta gent als vídeos i als TikToks sobretot ha comentat que parlo malament, que parlo el català bé. I ara anem a aclarir què és parlar català bé. Per què parlem així a les Terres de l'Ebre i per què parlem un català diferent de la resta de Catalunya o per què es parla diferents catalans. Per començar, el nostre dialecte no és el dialecte ebrenc, se diu el dialecte tortosí. Aquesta és la primera. També es diu dialecte de transició perquè està entre el nord occidental, que és una mica el lleidatà, entre cometes, i el valencià. Es diu tortosí, malgrat que els ampostins i els rapitencs i tal els molesta una mica, és perquè és el nucli més poblat de la zona on se parla este ebrenc que tu dius. Sí que molesta, Val? Clar, és que això també s'ha de dir per la gent que mos veurà que són d'aquestes terres nostres, val? Quin és l'origen dels dialectes? Hi ha diverses teories, però la que sembla que últimament pren més força és la teoria de la reconquesta i la del substrat. Ja sabem que el català és una llengua que ve del llatí, una llengua romànica. Se va parlar molt de temps i es va gestar. Després del llatí va vindre el llatí vulgar i cap als segles 8 i 10 va quedar com una llengua diferenciada de la resta de les de la seu voltant, allí on no van passar els àrabs. Allí es va crear l'origen del català. A partir dels segles XII i XIII, els reis catalans van anar reconquerint la zona de la Catalunya Nova, per això es diu Catalunya Vella, a la zona on sempre s'ha parlat el català. A partir d'esta reconquesta se van marcar una sèrie de diferències perquè a mesura que anaven baixant, conquerint territoris nous als àrabs, s'anaven repoblant de població que era autòctona d'allí on se parlava el català, que era la zona més o menys pirinenca. En realitat, el dialecte tortosí dona la sensació que és tal qual, en primer lloc pels habitants que havien aquí abans de la Reconquesta. Va ser una zona amb molta empremta dels àrabs. Havien deixat una empremta fonètica, lingüística, toponímica, del nom dels llocs, etc. Això va determinar d'alguna manera la diferenciació i l'aïllament respecte a nuclis grans, no? Perquè fixa't que estem lluny de Tarragona, que és el nucli urbà més poblat, i en aquell moment la Tàrraco ja era una ciutat i després a l'època medieval ho era, i de València, que representa que també era una zona. Llavors, era una zona bastant aïllada i pel fet de ser una zona aïllada també va crear la seva pròpia idiosincràsia de la llengua, no? De la manera de parlar. Tenim algunes paraules que venen directament de l'àrab. Fem una interjecció que diem xeic, i xeic en àrab és cap, jefe del castellà, no? I aquí tenim el xeic com una cosa. I a la Catalunya de Barcelona o de Lleida o de València això no existeix. Hi ha dos grans dialectes, oriental, que és el barceloní, i occidental, que és tota la part de Lleida, Tarragona i València. I que es diferencia principalment per la vocal neutra. Per la vocal neutra, que és la A o la E en posició àtona, que la fan sempre en vocal neutra. I la confusió de la O i de la U també, en posicions neutres. I això per què passa? Allí on se va gestar el català, representa que la derivació del llatí va passar a un llatí vulgar, quan ja es va desmembrar, i allà ja neutralitzaven una mica per influència del substrat. El substrat és allò que parlaven abans que arribés els pobladors romans. Aquí el que va influir era el pas dels àrabs, que havien estat molts anys, i la qüestió va canviar. Aquesta condició d'aïllament de la zona geogràfica també va donar per a tindre uns vestigis lingüístics bastant marcats. En lloc d'aquest any o aquest any, nosaltres diem enguany, i això és un arcaïsme que s'ha conservat, és una paraula viva. I això es dona en llocs on les influències externes no acaben de produir canvis. Aquesta xica explicava que molta gent diu quin accent tens? I l'accent no és res. No. L'accent és la tilde en castellà. Exacte. Se diu dialecte. Jo ho vaig aprendre de la filòloga de Guàrdia, que és una youtuber catalana que fa vídeos de filologia catalana i està molt bé. Ma mare ahir va flipar en esta xica, que ho explica tot superben sintetitzat.
l'edició un 10 també, la pregunta de si destrossem el llenguatge o no. Que va. Això ho sento per la gent que mos mirarà, però això se diu prejudici lingüístic. Val? Li ha passat a la Cèlia quan va anar a Barcelona, me va passar a mi quan vaig anar a Tarragona, que vaig estudiar a la Rovira i Virgili, parlen el català oriental, neutralitzen les vocals, etc. I fins i tot a la classe nostra de primer i de segon, de carrera, hi havia gent que deia estos que parlen malament, i érem els de l'Ebre. I una carrera on estudien la llengua catalana. Exacte. Fixeu-vos fins a quin punt el prejudici lingüístic està arrelat, no? Que parlem malament, perquè diem lo, i lo és un article que ve d'un arcaïsme medieval, igual que a Lleida. És dir, que a primer i segon la gent te jutjava molt. Sí. Però a tercer i a quart... No, perquè clar... Ja ho vam estudiar. Primera que ho vam estudiar, segona que teníem professors que feien molt d'èmfasi, no? Nosaltres que estàvem estudiant filologia catalana teníem estos prejudicis, o els tenien la gent de l'oriental, com havíem de predicar l'exemple, no? Llavors hi havia professors com el Pere Navarro, Vidal i Alcover, que obria el debat d'una manera clara, no? De dir, escolteu, aquí no és que parles, ningú parla malament, estan parlant el seu dialecte, han viscut tota la vida en un poble, lluny de Tarragona, lluny de València, i parlen el seu dialecte, i és tan correcte com el vostre. Que el fet de tindre dialectes representa que és una riquesa lingüística. Ens entenem perfectament, vull dir, aquí no hi ha ningú que ens escoltarà, que parla el català de qualsevol indret dels llocs on se parla, que no ens entengui. I estem parlant en dialecte, perquè la llengua, la seva manifestació oral, si no és que sigui als mitjans de comunicació, que això és un altre discurs, se parla en dialectal. I es pot parlar en dialectal correctíssimament, fent en el lo, el natros, l'enguany, la xumara, escurar en lloc de fregar plats... Agranar. Jo aquí tota la vida he dit agranar o granera, que és escombrar. Però quan he anat a Barcelona ho he canviat perquè em pensava que era incorrecte. I dic escombrar perquè tothom m'entengui. I no. És correcte. És correctíssim. Ve d'un altre ètim. Ètim és la paraula del llatí, d'on deriva un mot determinat. Està acceptat pel diccionari català. Acceptadíssim. Pill és correctíssim en lloc de mirall. Moixó en lloc d'ocell. Són paraules correctíssimes. Sobretot les verdures en general. Massana, que és poma, bajoques. Que són mongetes. Clar, és que jo ja li dic pebrot. Pimentó també és correcte. Pimentó, però jo ja m'he acostumbrat a dir-li... El fet d'anar a un altre lloc també et crea una sèrie d'influències que no et pots evitar. Immersió lingüística. Exacte, hi ha gent que és més permeable. Jo, tot i portar 7 anys vivint a Barcelona, no se m'ha tret el meu accent. Sí que algunes paraules les he canviat per a que la gent m'entengui millor i no se'm quedi... I això és riquesa, si no seria un avorriment, perquè per a què serviria viatjar? O sigui, a mi quan viatjo m'agrada veure les diferències, com actuen allà, que és diferent a nosaltres, els plats diferents que mengen, o com se comporten a manera d'actuar, a manera de ser. Clar, el que passa que el tortosí, igual que molts altres dialectes, té molts castellanismes i llavors és el que ens desmereix. Per exemple, nosaltres, en lloc de dir doncs diem pues, i pues és una derivació del pues. I pues, què? Pues és un castellanisme. Però mama, a Barcelona diuen pues molt. Bueno, pues... Les meves amigues diuen pues i en comptes de dir d'acord diuen vale. Bueno, clar, és que, a veure, els castellanismes és el Estan a tot arreu. Clar, estan a tot arreu, però nosaltres el pos i el lo i això determina també una manera de rebutjar, no? Que un pensa, això no arriba a ser un dialecte correcte, perquè clar, sona més a castellà i tal, però fonèticament és un dialecte en tota la entitat. El millor català estàndard normalment ho sentireu a TV3, perquè tenen un llibre d'estil per a dirigir-se a l'audiència. Però no és millor, és un català. No és millor, és una manera de parlar. Fixeu-vos-hi què passaria si posessen de presentadora, per exemple, la Cèlia, a TV3. M'enteneu? És a dir, no neutralitzaria, no diria castellanismes, tot seria una llengua estàndard, però en fonètica d'un altre dialecte important. I això aniria educant a la gent en contra d'estos prejudicis que estem parlant. Però la política dels mitjans de comunicació, no parlo de TV3, la política dels mitjans de comunicació és la que és, ja està.
Això és una promoció per a que jo... Per exemple, Sílvia? Jo sí que vaig notar que quan parlava la gent no es fixava en el que estava dient i explicant, sinó en com ho estava explicant i com ho estava dient. I a mi això em va fer moltíssima vergonya. Quan vas exposar un treball? Quan exposava treballs m'ho passava molt malament. Però és veritat que a primer i segon notava prejudicis i com, ai, què parla esta xica, ai, no sé què. Però després, a tercer i quart, quan jo també me vaig introduir en amiga, en la gent i tal, jo ho preguntava, en plan, tu què trobes del meu accent? I jo els dia, jo vull parlar barceloní com vosaltres, i me diuen, no, per favor, no perdis el teu accent, que és el millor, per favor, no. I això, no sé, me va agradar. O sigui que potser es fixaven també perquè els sembla curiós, perquè nosaltres ho escoltem a la tele, ho tenim normalitzat, però ells no escolten la nostra. Exacte. Ara que a les xarxes potser una mica més, però ells no estan acostumbrats a escoltar la nostra. També comunicació visual és una carrera molt inclusiva. Que potser... que bé. Sí. Però jo recordo que tu i jo parlàvem de que Sí. et tallava moltíssim i Sí. jo et deia, mira, abans de començar una exposició, digues, mireu, jo soc de Terres de l'Ebre, el meu dialecte és el tortosí, la meva mare, que és filòloga, m'ha dit que és correctíssim i jo no canviaré el meu dialecte. Quantes vegades vam parlar d'això? Sí. El que passa que, clar, començar en aquesta introducció realment és patètic. Val? Ei, que ve la del poble a parlar malament i perdoneu-me, perdoneu-me, jo sóc la Cookie d'Amposta. No? Som 10 milions de parlants actius, ocupem el 21è lloc respecte a 56 llengües que es parlen a Europa i que estem per davant de l'eslovac, del danès, que es parla a Dinamarca, i del noruec, que es parla a Noruega, i que són països que ningú es qüestiona l'entitat de la llengua, la importància d'aquesta llengua en quant a diferenciar-la de la resta de llengües veïnes. El meu cognom era Espanya en enya castellana, però a l'haver de néixer jo i mon germà, ma mare aquí, la filòloga de guàrdia, com ho vas fer? Vas reunir a la família a Espanya? Bueno, primer em vaig informar de com se podia fer un canvi de grafia, perquè en aquest cas no era canviar un cognom, era canviar la manera d'escriure'l. I clar, jo havia de tenir... Catalanitzar-ho. A nivell gràfic. Vale. Val? Perquè si anéssim a França en tindria una altra de grafia. La ñ només existeix a l'estat espanyol, al castellà, però la resta de llengües no existeix. Per això la gent comença a tindre tants problemes a nivell de registres informàtics i tal. Però la veritat és que jo tenia ganes que quan tingués un fill tingués el cognom catalanitzat a nivell gràfic, perquè clar, si jo havia parlat, i els meus ancestres i tota la meva família havien parlat català tota la vida, com podia tindre un fill que es digués Espanya, però no perquè es digués Espanya, que això ja ho assumia, sinó en una grafia que no fos la nostra, no? Vaig parlar amb el teu pare estava d'acord completament, i primer em vaig informar. Legalment estava previst. Havies de reunir una sèrie de requisits, un dels quals era reunir tota la família directa del pare de la criatura, de la persona que s'havia de canviar el cognom, que en aquest cas era el pare de la Cèlia, s'havia de canviar el cognom perquè els seus fills se diguessin Espanya en NY. O sigui, el cognom li havies de canviar al papa. Clar, que era el progenitor. I no podies canviar-me a nosaltres. Encara no havíeu nascut. Ah, vale. Entens? Jo em vaig avançar al procés. Ho vam parlar amb el teu pare, i el teu pare va estar d'acord, en cap moment... De fet, el teu pare escrivia coses en la NY, perquè és un dels requisits que tu demostressis que tu havies utilitzat el cognom escrit en català i que això podria arribar a donar una confusió administrativa. Vam reunir tota la família, que eren els seus germans i els seus pares. Va haver alguna reticència per part d'algun, perquè no tothom va estar d'acord, però sí que tothom va respectar la decisió nostra. I vam firmar uns papers conforme ells acceptaven aquest canvi de grafia. Llavors vam fer tots els tràmits judicials, efectes de registre civil, d'anar canviant les grafies i després anar enviant escrits a totes les entitats en un formulari determinat explicant que aquest cognom a partir de tal data, per resolució judicial, se començava a escriure en NY. Ningú parlem en castellà. Ningú, ni els meus cosins. No hi ha... És que jo no parlo en ningú del meu voltant en castellà, ni a la feina, ni en les amigues, ni en la família. És que en ningú... Vale, dit tot això, no tenim cap problema en l'estat espanyol.
No, quin problema? Són veïns. Però que pareix, claro, però que pareix que els odiéssim i que no volem assimilar-nos en ells, però és veritat que hi ha molt de hate cap a nosaltres, cap als catalans. Hate? Traduïm hate? Odi, sí. Odi? És que si tenim la paraula no cal canviar-la. Vale, tens raó, sí, tota raó, perquè no només són castellanismes, també són I anglicismes, tant, no? cada vegada més. Bueno, hi ha molt d'odi de l'estat espanyol o de les persones castellanoparlants cap al català. Jo no tenim cap problema de que ells parlen castellà ni que... Al contrari, estem contents que poguéssim parlar dues llengües romàniques perfectament. De defensar la riquesa que dona conèixer més llengües. Que no tinc cap problema, i jo tampoc tinc cap problema en parlar en castellà, però si la gent mantén igual en català, pues, per què l'he de canviar, saps? I així aporto riquesa i valor. Crec que no hi ha res més a dir, no? No, que seguirem parlant tortosí, encara que no us agrade. Cèlia? Sí, a veure, a mi m'encantaria parlar el dialecte barcelonive, però no el sé parlar. És que pareix que me'n fotia d'ells, però perquè ho faig malament. Sí, he vist... Tu el sabries parlar, el dialecte barceloní? No gaire. La veritat és que no gaire. És que això tampoc. I és una mica pijo. No trobes, Cèlia? Això és un prejudici lingüístic. És un prejudici. Sí. Pobres, les meves amigues se'n foten d'una barcelonina del grup, li diuen Xava, perquè parla tot el rato així. Fixeu-vos, perquè el Xava no és un dialecte, és una deformació del barceloní, que no és neutralitzar, és convertir totes les esies en as, que la neutra no és una a, és un so que està entremig. Ah, vale. Entens? Sí. Jo quan intento parlar barceloní... Parles Xava. Sí. Jo ho he vist, jo ho he vist. Tu ho has vist que parlo Xava, eh? Parles Xava, així, parla Xava. Pues no, és que jo parlaria barceloní però no sé fer-ho. Llavors, si algú està predisposat a ensenyar-me'n, jo encantada. Igual que el mallorquí, m'encantaria, és que el mallorquí m'encantaria parlar-lo. Clar, perquè té el nòvio, que és mallorquí. Deixarem als comentaris les fonts d'on hem tret tota aquesta informació. I tant, i tant. I la de la filòloga de Guàrdia, que és espectacular, genial. És genial. I va tindre el mateix profe que ma mare, que és... Pere Navarro, dialectologia, l'últim examen de la carrera i el més difícil en diferència. I no podem dir la nota que vas treure, Cèlia. Per què? Ai, perquè em fa vergonya. Pues si vas treure un 10. Encara el guardo. Ah, sí? De veritat. Pues mira, un 10 en dialectologia en Pere Navarro.